L'Ajuntament de Ribes de Freser també s'ha mullat a favor de Núria Pau i li dona ple suport en el repte d'arribar a competir als Jocs Olímpics d'hivern. A més, el consistori ha anunciat que ha creat el programa Ambaixadors de la Vall de Ribes, que estrenarà la mateixa Pau. El propòsit de la iniciativa és que l'esquiadora ribetana que competeix a nivell mundial porti el nom de la Vall de Ribes arreu. Núria Pau és el màxim exponent dels bons resultats de l'ESOESQUI, el programa de formació que s'ha dut a terme a l'Institut Joan Triadú. Persones que són significades en l'àmbit esportiu, com és el cas de la Núria, doncs ens puguin ajudar a exportar la imatge Vall de Ribes fora de les nostres pròpies fronteres. I per tant, doncs, la Núria, dintre de l'acord que subscriurem en breu, doncs, hi haurà aspectes doncs, com que formi part d'alguns vídeos promocionals, que organitzi, faci xerrades, diguem, en el municipi quan se li demani, que porti, diguem, la publicitat de Vall de Ribes en tot el seu equip, ja sigui casc, ja sigui jaquetes, furgonetes, etc. Per tant, en aquest sentit, creiem que és una bona oportunitat, una bona manera de poder exportar, diguem, el nom Vall de Ribes i fer-ho a través d'una persona que és d'aquí del municipi. Per tant, crec que matem, diguem, dos ocells d'un mateix tret. Aquesta setmana Núria Pau ha marxat cap a Sud-amèrica per començar a competir amb l'objectiu d'arribar a la cita olímpica.